L'Associació Llum de l'Olleria ha encetat el trimestre amb un taller de relaxació, estiraments i respiració que es desenvoluparà cada dijous a l'Hospital Sant Joan Baptista, on té la seu l'associació. Ahir les nostres càmeres van compartir l'experiència amb les dones de l'entitat, que van aprendre a relaxar-se amb música, aromateràpia i respiració abdominal. El que anem a fer és a respirar en la part abdominal, que l'entrada i l'eixida de l'aire siga en l'abdomen. I una posició seria col·locar-se així, i anem a verificar que així darrere no quede ningú hueco. Per això, el que farem és que entrecruzarem les mans, elevarem primer una cama i després elevarem l'altra. Con lo cual anem a fer que darrere el crepó estigui ben apoyat i que tota la zona lumbar descansi sobre terra. Una de les claus de la relaxació i el que primer s'ha d'aprendre és a saber respirar. Per això les dones van veure com es fa en la pràctica. Inspire, elevem l'abdomen i al exhalar afonem l'abdomen. Estaríem així, un parell de respiracions, sense forçar la respiració i aportant que siga natural, sense tindre que inspirar massa fort. Amb els tallers de l'Associació Llum es pretén ajudar aquelles persones que han patit alguna malaltia i també aquelles que vulguen enriquir-se personalment. Llum és una associació que naix a això d'unes dones que tenen problemes d'enfermetats, han tingut enfermetats de càncer, però no només abarca el que és el càncer, sinó que també té altres enfermetats, i tenen com unes necessitats, no? Visquem en un poble i a vegades pues, la falta de tindre aquestes necessitats per a poder-se ajudar uns a altres, pues, la convivència de quan a una persona li passa un cas d'estos, pues, necessitaven com buscar-se unes a altres, no? Entonces va néixer Llum i a partir d'ahí pues, es va acordar fer unes sessions pues, de relaxació per a poder transmetre a cada un els sentiments que tenia i les necessitats que tenien, ja no sols per la malaltia en el que tenien, sinó per en el món en el que visquem ara, pues, de les presses, i buscar un poquet tot el que era pues, el món un poc així meditatiu. L'Associació Llum programa nombroses activitats gràcies a l'ajuda de molts. Així tinguem unes activitats que fem cada mes, setmanalment. Tinguem un nutricionista que fa xarres en el que parlem sobre el que és l'alimentació en tots els àmbits. També fem el que són els tallers estos de relaxació, que fem una volta mensual, que és per a tots els socis de Llum i per a aquelles persones que vulguin vindre i col·laborar també en l'associació. I el que fem són tallers de respiració, de relaxació, un poquet d'autoestima, en el que també fem estiraments. Bueno, abarca tot un poquet, fem algo també de risoteràpia i bueno, anem cada mes anem alternant un poquet i compartim les experiències també, fem relaxació guiades. I també tinguem l'assessorament i l'ajuda d'un psicòleg, d'una psicòloga, millor dit, en el que també pues, té apoyo i suport per a totes aquelles persones que ho necessiten. Les participants del taller estan encantades de formar part del projecte perquè es tracta d'una ajuda física i psicològica molt completa. A mi tot això m'ha vingut de meravella, perquè jo, com molt bé ha expressat a la monitora de relaxació i del Tai Chi, pues, ha vingut a ser un grup de dones que han passat X enfermetats, altres que familiarment també ho han tingut molt prop. Entonces, vosaltres s'han ajuntat totes i una pues, a cada una en la seva experiència ha parlat i és quan es va fundar aquesta fundació. Van anar a apuntar-se, el poble ha col·laborat molt, el poble ha correspost. Vosaltres com a persones també hem intentat que fer-ho saber al poble, que saben la llavor que estem fent tan bona, perquè això de tindre una associació en un poble com una Olleria, que tinguem una monitora de relaxació, tinguem un xic que ens fa nutricionista, tinguem una psicòloga i nosaltres com a grup també s'ajuntem i a voltes pues, mira, riguem pues, hasta d'una mosca a la torta com nosaltres, per passar això. I estem molt contentes d'això, d'aquesta experiència. I ens sabria molt mal que s'acabarà, perquè i així és que faig una crida a tot el poble per a que ens apoye, perquè nosaltres som nosaltres, però també necessitem l'apoyo de terceres, quartes, quintes persones i si és menester de tot el poble per fer això i que seguís acabant.
El pròxim dia 2 està previst un taller sobre alimentació escolar i pròximament hi haurà altres que es portaran a terme de forma periòdica.